Avui, per primera vegada, des de casa podrem jugar a un campionat d'Scrabble virtual. 6 partides, tot un dissabte d'Scrabble. Enceta el campionat, l'enceta els sacs. Amb què? Pues jugant amb el catamots, clar. Podrem jugar i generar partida. Jugarem contra el nostre rival, que ens anirem contactant a través de... de l'aplicació que tindrem oberta. Vinga, no us ho penseu. Des de casa, tranquil·lament, jugarem primer campionat.